sempre dius que cal menjar sa fruita, verdura i poques xutxes. Doncs tria el menú saludable a les cafeteries. Ja has vist totes les activitats que fan a BCA per promocionar l'exercici físic? Yoga, paddle surf, escalada... Ja ho diu el mestre de colors. Ben importants són les emocions. Has vist els programes de BCA per afavorir el benestar? Mama, sempre em dius que em vagi a dormir d'hora, però a la teva habitació, de vegades, veig llum. Recorda que cal dormir i descansar per anar millor a treballar. Per mi, per tu, per tots. Deixa el tabac. Sempre ajuda podràs demanar. Efectivament.